temps de fires. Per la majoria d'elles ha passat el nostre convidat d'avui, el conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafa Climent. Bon dia. Hola, molt bon dia. Permeta'ns la llicència. Esta tournée firal li ha permès fer un minut i resultat de com estan els sectors productius a la Comunitat Valenciana, de quin és el seu estat de salut, quina és la foto que fa. Jo faig una foto molt positiva. Vam estar a Nuremberg la setmana passada, en el sector del joguet, i la veritat que parlant amb els empresaris i empresàries comentaven que estava anant molt bé la fira i, per tant, veuen que les perspectives de futur són positives. Però fa també unes setmanes, en Frankfurt, en el sector del tèxtil, va passar el mateix. I sobretot perquè són conscients que en el seu balanç l'àmbit de la internacionalització té que estar. I, de fet, els números avalen. Vora 30.000 milions d'euros en exportació en tot el territori vol dir que tots els sectors estan treballant molt bé, estan treballant en el món i fan factible que els nostres clústers, els nostres sectors, estiguin funcionant i dinamitzen la nostra economia. Per a la Fira de l'Automòbil Internacional, la Ginebra encara queda un poc més, però la ministra d'Indústria, Reyes Maroto, volia conèixer de primera mà com està la situació de la planta de Ford d'Almussafes. Havia triat este dissabte, mal dia dissabte, perquè està tancada la planta. Quan vindrà la ministra d'Indústria? Doncs no ho sabem. En principi sí que estava concretat per a este dissabte, dia 9, però suposo jo que en funció de l'agenda ens dirà un dia per a conèixer de primera mà com està funcionant la planta d'Almussafes. A més, és important que la conega, és important que veja que és una planta importantíssima i que està funcionant molt bé, encara que ens preocupa moltíssim i ens ocupa, conforme dic jo, el sector de l'automoció al nostre territori, no única i exclusivament per la planta d'Almussafes. Hem de pensar que tenim un sector fort, és l'empresa tractora, però tenim un sector de més de 30.000 treballadors i treballadores en el món de l'automoció, que a més això és un 12% del nostre PIB, i per tant hi ha moltíssimes famílies que depenen del sector de l'automoció. I jo crec que hem d'adaptar-nos. No és un problema, diria jo, únic i exclusivament de Ford. És un problema del sector, però del sector en l'àmbit estatal i jo diria que fins i tot mundial. Estem en un procés, jo diria, de descarbonització, en un procés de noves tecnologies, de nous motors, que aleshores hem de ser ràpids en poder posar-los en marxa. Sobretot perquè hem d'anar al cotxe híbrid i al cotxe elèctric. Aleshores, aquells que arriben primer són els que copen el mercat. I ens estem adaptant correctament? Jo crec que potser una miqueta més lentament del que tocaria, pel que toca a nosaltres. Però jo crec que sí, que cada vegada hi ha més innovació, més adaptació tecnològica, i jo crec que Ford ja té híbrids al carrer, ara ha de pegar el pas, crec jo, i està intentant-ho al elèctric, i anem a veure com es desenvolupen les coses. El que sí que ha de tindre clar Ford, i jo crec que ho té, és que hi ha dos factors importants que la fan com una planta, podríem dir, de referència. I un és aquesta connexió que té amb les institucions, tant la del govern central, ací en Espanya, com el govern autonòmic, amb ajudes, jo puc dir que en aquests 4 anys anem a superar els 60 milions d'euros d'ajudes en innovació i en formació en el sector de l'automoció i, bàsicament, d'una manera directa, a Ford. Però també té un altre ingredient que jo crec que hem de posar en valor, i és aquesta pau sociolaboral que té Ford i que jo crec que des dels Estats Units la veuen amb bons ulls. I per això, fins a aquests moments, podem dir que encara no han hagut retallades i esperem que no n'hi hagin, i per això estem treballant. El futur pròxim passa, conseller, per un dia, per el dia 21 de febrer, on desembarquen al Almussafes per primera vegada l'equip directiu al complet de Ford d'Europa. Què hem d'esperar d'aquest desembarcament? Notícies bones, notícies negatives? Es reuniran amb el Consell aquest dia? Jo espero que aquest desembarcament servisca per a consolidar encara més la planta. I al final, torno a repetir, si hi ha d'haver alguna retallada, que sigui
mínima. No? Jo he parlat moltíssimes vegades amb el director, amb el Dionisio, i ell diu que alguna retallada tindrem, però que estem ben posicionats. No? I aleshores jo espero que dels directius d'Europa vinguin, si de cas, a consolidar encara més la planta d'Almussafes, perquè això seria bé o seria bo per al nostre territori. I al respecte de si tindrem una reunió institucional o no, encara no ho sé, perquè normalment això ho fan de manera directa amb presidència i encara no m'ha comentat res el president al respecte. O sigui, que li han confirmat retallades de personal a Ford. Bueno, sempre si n'hi ha. Si n'hi ha, esperem que siguin unes retallades mínimes, no? Però sempre està el condicional ahí. I a més, sempre hem d'estar un poc atents. El món econòmic és un món molt flexible, molt dinàmic, i per tant, tant per a bé com per a situacions dolentes. Aleshores, si tu eres proactiu, eres tècnicament potent, com és la planta d'Almussafes, aleshores has de tindre menys problemes. I jo crec que podem estar contents de com està treballant Ford el sector de l'automoció en aquest territori, i jo desitjo i espero que, si hi ha retallades, valga la condicional, siguin les mínimes. Conseller, fa uns dies coneixíem les dades de l'atur de l'EPA de 2018, les millors en 12 anys. El sector serveis i la construcció tiraven d'aquestes dades, però la nota negativa la posava la indústria, el sector industrial. Ha perdut a Espanya 3.000 llocs de treball. A la Comunitat Valenciana també ha augmentat l'atur en els últims anys. Estem assistint a una desindustrialització progressiva, imparable. Jo diria que no, anem a veure. I a mi m'agrada fer una anàlisi una miqueta més ampla. Jo crec que hem de fer una anàlisi en aquests moments de legislatura, perquè per part del Consell hi ha hagut una aposta molt decidida per la reindustrialització del nostre territori, per la innovació, per la internacionalització, fins i tot per una transformació del model energètic, anant cap a la descarbonització de l'economia. I si mirem les dades des que el govern del Botànic està gestionant el nostre territori, resulta que l'únic però que tenim és en l'agricultura, on hem perdut 4.000 persones. Però en la resta de sectors hem crescut. Sí que és de veres que no hem crescut en la indústria en el que ens hagués agradat, però sí que tenim dades positives. I si parlem del seu conjunt, 195.600 persones han trobat treball. Aleshores, jo crec que hem de parlar d'un període de 3-4 anys que sí que ens pot donar un poc la visió de cap a on anem en el mercat de treball. És a dir, tenim que buscar nous nichos, és de veres que hem d'anar cap a l'economia verda, l'economia de les energies renovables, hem d'anar cap a l'economia blava, hem d'anar cap a aquesta economia circular, és a dir, de reciclar, de reutilitzar. I és de veres que estem treballant des de les diferents conselleries i estem treballant també des de la vora. I també no hem de perdre mai de vista aquesta societat de les cures, és a dir, on també anem a generar moltíssim treball en el futur immediat. Per què? Perquè la nostra població cada vegada és major i s'estan fent polítiques per part del Consell, i en aquest cas per part de la Conselleria de Polítiques Inclusives i Igualtat, que van a donar moltíssimes possibilitats a ocupació. Per tant, en un mercat, podríem dir, molt estacionalitzat com és el nostre, hem de generar estructura i hem d'avançar-se també als nous nichos de treball, perquè en 5-10 anys anem a canviar les ocupacions de manera molt més ràpida del que pensem. Anem a la digitalització de l'economia i, per tant, hem de tindre tècnics i especialistes en tots aquests àmbits, la informatització, la tecnologia, etcètera, etcètera. Per tant, jo crec que aquest govern està treballant, està mirant el futur, està tenint llums llargues en tot allò que està fent, i anem a veure com es desenvolupa. Però a mi m'agradaria generar estructura, perquè generar estructura al final genera una societat estable i fa que la gent pugui tindre un full de ruta de vida. De l'altra manera, la temporalitat i la precarietat genera moltíssims dubtes en la gent, i bàsicament en la gent jove. Els números ens avalen i, a més, com molt bé diu alguna persona que està en el govern, tots i cadascun dels indicadors socioeconòmics en aquesta legislatura són millors, són positius. I per posar una dada,
És de veure que és dolenta, aquesta dada, però a mi m'agrada tindre encara més reptes. 104.800 famílies encara tenen a tots els seus membres en l'atur. És una dada dolenta. Però en el 15, quan entrem a governar, hi havia 188.000 famílies en què tots els seus membres estaven en l'atur. És dolenta. Tenim molta feina per davant, però més de 84.000 famílies ja almenys algú està treballant en casa. No? I això jo crec que hem de posar-ho en valor. Permetem que tornem a aquest escenari que m'havia dibuixat de canvis en els mercats, de digitalització, perquè ara estem veient com poden conviure els VTC i els taxis, els vehicles amb conductor i els taxis. No li compet concretament a la seva conselleria, però s'està negociant. Tant uns com els altres estan decebuts amb l'esborrany que ha presentat la conselleria. Quina és l'opinió que té al respecte d'això? La patronal de VTC està dient que podrien anar-se'n fins i tot de València i d'Alacant i que suposaria l'acomiadament de mig miler de treballadors. Bueno, anem a veure. Jo penso que quan en una negociació se n'eixen les parts descontentes és que és un bon acord. I ahir jo podria posar l'exemple dels horaris comercials. No? Aleshores, jo crec que el que està fent-se des de la conselleria és intentar regular d'alguna manera una situació on no n'hi havia regulació. I anem a esperar que aquesta regulació pugui ser positiva per a les parts. Anem a esperar. Anem a veure, encara ha de fer-se el decret de regularització, segons el que la conselleria ha establert, i esperem que funcioni bé. Perquè si les dues parts no estan contentes, probablement les dues parts treballaran i seguiran treballant de la mateixa manera que estàvem fent-ho, complint aquesta normativa o aquestes regulacions que, mitjançant, suposa jo que un decret aprova el Consell. Un macroprojecte que sí que continua avant, de moment, és el d'Indomediterrània, així al costat a Paterna. Medi Ambient ha acceptat les al·legacions de l'Ajuntament de Paterna. Continua avant. Vostè ja ha manifestat que no encaixa en el seu model de comerç i de territori. Encaixa amb el Botànic? Anem a veure. Jo tinc que dir que, si parlem de model, el Botànic té un acord i aposta per un model de comerç de proximitat, no? Un comerç urbà, de ciutat compacta, sostenible, que respecta el medi ambient. Per tant, això és el model, no? Per tant, és de veres que probablement projectes d'estos no encaixen en el model del Botànic. Però n'hi ha una altra qüestió que hem de tenir molt en compte, i és que este govern aposta per la seguretat jurídica. I no és que aposta, és que té que fer factible la seguretat jurídica, perquè, del contrari, si no generem aquesta confiança, les inversions no venen. Però anem a seguir tots els tràmits administratius en funció de la seguretat jurídica existent, i mentre està claríssim que nosaltres anirem canviant normes que facin factible el model del Botànic. I ahir estem, no? Estem treballant la llei de comerç, estem treballant el PAT Secova, i quan tot això estigui aprovat i entra en vigor, el model del Botànic el durem endavant. Però sí que és de veres que mentre ha de seguir tots els seus procediments administratius en funció de la legalitat vigent. I si la Conselleria de Medi Ambient ha dit que ha de seguir el seu procediment, per supost que nosaltres el seguirem, com hem fet des del minut zero. És a dir, que ningú es crega que aquest Consell ha posat en dubte la seguretat jurídica de qualsevol projecte. Mai. El que sí que treballem amb el màxim rigor, complint la legalitat vigent. Com s'explica que continuem davant si no entra dins del marc de model de comerç i territorial del Botànic? Doncs perquè encara no hem pogut canviar les normatives adients que farien factible aquest model per al que estem treballant el Botànic. Senyor conseller, des de la seva conselleria es vol impulsar el nou corrent econòmic, l'anomenat economia del bé comú. Fa unes setmanes teníem ací sentat al director de la càtedra i aquesta és l'avaluació que fa de com aplica l'economia del bé comú el Consell. Escolte. Jo crec que el govern del Botànic ha passat pàgina, ha reconegut que això és un problema i que hi ha que canviar-lo. I s'han estat donant els primers passos. Jo crec que hi ha un plantejament de cooperar, de conciliació, de buscar els acords, però hem de generar ja els instruments. I això és el que ens falta per començar.
Diu Joan Sanchis, director de la Càtedra del Bé Comú, que s'ha fet un bon diagnòstic, però que falta posar-lo en pràctica, no? Posar instruments. Com s'està treballant? Bueno, jo diria que posar-lo en pràctica estem posant-lo, no? Vull dir, el model d'economia del Bé Comú és un model que posa en el centre les persones, no? I el benestar de les persones. I, a més, que fa economia des dels valors. Perquè moltes vegades única i exclusivament parlem del què i no parlem del com. I per a mi el com fem les coses és important. Vull dir, el treballar des de la proximitat, el treballar des de la cooperació, el generar justícia social, el ser solidari, el ser participatiu, vull dir, generar participació en tots els indrets, el fer política de baix cap a dalt, tot això forma part del que jo entenc que és l'economia del bé comú. La sostenibilitat com a valor, però tenint en compte que la sostenibilitat no és un indicador que l'empresa no ha de tenir guanys. Sí, ha de tenir guanys, però no sols dineraris. Ha de tenir guanys socials i mediambientals. És a dir, l'empresa està en una societat i, per tant, ha de revertir tot allò que guanyi en l'àmbit de diners a la societat, si volem que el col·lectiu cada vegada estigui més equilibrat en el sentit del seu benestar. Però també hem de pensar en el futur. Hem de pensar en les futures generacions. Hem de deixar un món millor als nostres fills i filles, a les netes i nets, que no el que hem trobat nosaltres. I, per tant, jo crec que hem de treballar d'aquesta manera. I fer polítiques amb la gent i per a la gent. Això és el model d'economia. S'ha avançat, per tant, en aquest corrent? Durant aquesta legislatura? Jo diria que sí. Sense anar més lluny i amb tota la humilitat del món, nosaltres en la conselleria hem treballat des de la proximitat i des del diàleg. És a dir, estem contínuament xafant el territori, mirant les empreses, parlant amb l'empresariat, veient quines són les necessitats, les realitats dels nostres teixits o del nostre teixit productiu en qualsevol clúster, i estem fent polítiques adients a les demandes que ells han fet. A més, n'hi ha molta cooperació i molta col·laboració en qualsevol associació, en els sindicats, etcètera, etcètera. I a més, treballem molt en l'àmbit cooperatiu. L'economia social per a nosaltres és fonamental. Per què? Perquè al final hem de canviar el paradigma d'aquest individualisme tan exacerbat del que venim al pensar que el treballar col·lectivament, cooperativament, va donar-nos més guanys. I no diria jo únic i exclusivament més guanys, sinó més satisfaccions personals. Anem a sentir-nos millor quan treballem amb equip, quan cooperem. I per això, moltes vegades jo dic que el model cooperatiu hem de traslladar-lo a qualsevol societat, vull dir, qualsevol indústria. I poquet a poquet jo crec que estem desenvolupant una manera diferent de fer política. Poso un exemple, les ajudes a polígons industrials. Les ajudes a polígons industrials podrien, per cert, tinc que dir que és la primera vegada en la democràcia que tenim aquestes ajudes de millora i modernització de serveis de les àrees industrials, podríem haver-les tret en un sac i que tot el món haguera pogut accedir. Probablement haguem donat més possibilitats als ajuntaments, entre cometes, que tenen més recursos humans. No, nosaltres ho vam dividir per comarques perquè volíem cosir el territori i arribar a tots els indrets del nostre territori. O, per exemple, les ajudes dels avalems, els avalems joves o el que són l'avalems joves plus, han arribat a 527 municipis de 542 que té el nostre territori. Però és que els 15 que no han tingut ajudes és perquè no les han demanat. Vull dir, estem fent una manera diferent de fer política. I això per a mi és la política de baix cap a dalt, és la política del bé comú, és la política de treballar conjuntament per millorar la vida i equidistribuir allò que tenim de la millor manera entre tota la gent allà on hagi volgut decidir viure aquestes persones. Abans d'obrir tertúlia, vostè és el primer membre del Consell que ve des que sabem que es produirà aquesta reunió bilateral govern-estat el 21 de febrer. S'ha criticat molt que no s'obri la carpeta de l'infrafinançament en aquesta reunió. Quina opinió li mereix? Bueno, em mereix una opinió negativa, encara que este matí tinc que dir que el president ha dit que sí que es parlarà de finançament.
jo crec que és importantíssim, no? És importantíssim si volem dignificar a la gent del nostre territori, que d'una vegada per totes es parla de finançament i es porta a efecte el finançament. Hem estat discriminats durant moltíssims anys i d'una vegada per totes hem de tenir els recursos adients per a donar els millors serveis a la nostra ciutadania. I això implica millores en educació, millores en sanitat, millores en polítiques inclusives i benestar, millores en economia, millores en polítiques inclusives i en igualtat, millores per a totes i per a tots. No? I no única i exclusivament hem de parlar de finançament. Jo crec que d'una vegada per totes hauríem de parlar del deute i d'una quita seriosa del deute, que és la que de d'haveres ens faria viable l'autonomia. Vull dir, si els 20.000 milions d'euros que diuen els experts que ens haurien d'haver transferit des de l'Estat els tinguérem, imaginem-se que nosaltres tindríem més de 2.000 milions d'euros més de caix, és a dir, de líquid, en el pressupost. I això ens donaria moltíssimes possibilitats per a poder generar més i millor benestar entre la ciutadania del País Valencià. Ara sí, conseller, és el torn i presentem a Alfons García, de Levante, a Loreto Chando, de València Plaza, i a Adolf Beltrán, el diari Puntés, que li faran unes breus preguntetes. Hola, molt bé, bon dia, conseller. Hola, bon dia. Parlava fa una estona de les ajudes per a contractació. Hem sabut fa molt poquet que la meitat pràcticament dels fons que n'hi havia per a contractació indefinida de joves s'ha quedat sense utilitzar. Què ha passat? De què està la responsabilitat? De la Generalitat, de les empreses, del propi sistema? Anem a veure. Estem modulant aquest tipus d'ajudes. Són ajudes que van de manera directa a les empreses. No? I primer, el que sí que tenim que fer és comunicar amb claretat amb les empreses que aquestes ajudes estan. Perquè moltes vegades jo em sorprenc quan tinc moltíssimes reunions en el territori i explico que tenim ajudes de fins 20.000 euros per a 2 anys i 9.000 per a 1 any, i no ho saben. No ho saben. És de veres que ens falta capilaritat en la informació. I és una de les assignatures que tenim pendents, encara que ja tenim agents de proximitat que estan fent factible que aquesta informació pugui arribar. Però és un problema que ve des de sempre. És a dir, sempre s'han quedat una part d'aquestes ajudes al món empresarial sense demanar. Seguirem insistint, seguirem treballant en la línia de que al final aquestes ajudes puguen arribar on toca, no? Que és el món empresarial. Encara que també tinc que dir que el món empresarial també parla que moltes vegades decideix per la seva part contractar, no? I no utilitzar-nos, no? No utilitzar el Labora. I nosaltres el que estem és intentant potenciar Labora per a que sigui aquest instrument potent d'intermediació entre aquelles persones que busquen treball i el mercat de treball, que en definitiva és l'empresariat. Loreto Chando. La meva curteta. A què primària se va presentar vostè? Pues vaig a presentar-me a primàries de Compromís per Alacant, no? Per a intentar encapçalar la llista de Compromís per Alacant i anem a treballar-ho i a veure si és factible. Adolf Beltrán. Sí, jo vaig en la línia de les primàries també. El president de les Corts i ex-líder del bloc, Enric Morera, ha anunciat que es presenta a les primàries en la vocació de voler ser conseller. Això fa que hi hagi 2 places de conseller en dansa, no? Que seria la de cultura o la seua. El viu com un rival de cara, diguem, als processos interns a Morera? No, en absolut. Jo penso que hem de posar en valor el projecte, no? I el projecte Compromís és un projecte importantíssim en estos moments per a lo que és el País Valencià i, en definitiva, per a la ciutadania, no? El projecte ha d'estar per damunt de les persones. I, a més, jo crec que està molt bé el tenir ambició d'ajudar a transformar la societat i ser element fonamental en aquesta transformació. Però jo crec que hem d'anar per parts, no? I primer ve l'1 i després ve el 2. I l'1 és presentar-se a primàries, anar en la llista de primàries, on els militants, bàsicament, i la ciutadania que vulgui votar el posi, i després ja parlarem. Hem de veure com són els resultats de les eleccions del dia 26,
I a partir d'ahir jo estic convençut que n'hi haurà un Botànic 2 i aquest Botànic 2 es tindrà que conformar en funció de totes aquelles millores que puguem implementar al respecte del que ha passat en el Botànic 1. I igual pot ser conseller ell i puc ser conseller jo i pot ser conseller alguna altra persona. L'important és que el projecte del Botànic, el projecte de Compromís, vagi endavant i ajudi a millorar la vida de la gent, que és en definitiva per al que estem així. Per a mi, torno a repetir, projecte per damunt de persones, posant en valor, com no pot ser d'una altra manera, tant a Enric Morera com a Vicent Marçà, com a Mònica Oltra, com a qualsevol de les persones que han pogut estar transformant el dia a dia de la gent des de Compromís. Rafa Climent, conseller d'Economia Sostenible, l'alliberem perquè sabem que té un acte que no siga per nosaltres, que no arribi a massa magrella ara. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i tot un plaer ha estat.